Hi havia una vegada una dona que cada dia es llevava ben d'hora per preparar carmanyoles i portar els infants a l'escola abans d'anar a treballar. El camí de cada dia se li feia molt dur perquè es trobava sola fent front a tot i amb moltes dificultats per conciliar. Un dia va rebre una trucada del seu pare que havia ingressat a l'hospital i, destressada que anava, va caure de 4 grapes. «No puc més! Donaria el que fos perquè algú m'ajudés!» De sobte, del no-res, va aparèixer un diable i li va dir: «Jo sóc la persona que pot solucionar tots els teus problemes. Construiré una autopista que et portarà a la tranquil·litat». El diable va obrir un maletí amb diferents anuncis molt atractius i catàlegs de plataformes de cures i empreses de multiservei. «Tenim preus molt competitius». «I això com pot ser?» «Bé, els hi paguem 4 duros i estan sempre disponibles. Ja ho hem aconseguit amb el taxi i la missatgeria. Ara anem a per les cures». «Clar, m'aniria molt bé perquè vaig malament de pasta, però deixa-m'ho pensar. Tens temps fins que surti el sol per decidir-te. Tornaré a aparèixer amb el primer raig del dia». Aquella tarda la dona va anar a visitar el seu pare a l'hospital i mentre rumiava sobre les ofertes que li havia fet el diable, la treballadora social del centre els hi va fer una visita per explicar-los les diferents opcions de consum responsable que existien. En totes es garantien els drets laborals de les treballadores i unes jornades de treball dignes, oferint un servei de qualitat. Quan es va fer de dia, la dona havia trobat l'ajuda que necessitava. S'havia decidit per les opcions responsables de cures. El diable i les plataformes que explotaven les treballadores es van quedar sols, perquè persones com ella van decidir passar-se a les alternatives.